sorollons del tràfic que puja fins al terrat li sembla el soroll acollidor de la Perla quan la tenia a la falda a punt de dormir-se. Però encara no té esma de tornar a casa. Continua amb els motors aturats i només li maquina el pensament al voltant de la Misha, regal dels Reis de la Paca. La Perla era una gata d'angora de color blanc i gris que caminava com si ballés amb la música de Debussy i, quan s'aturava en un racó, el dignificava.